És el torn ara del portaveu del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, el senyor Antoni Estruvell. Gràcies, president, diputats i diputades. Una salutació també especial per la gent de la cultura avui present. Honorable senyor Colsoner, en primer lloc, en no haver-ne tingut ocasió abans, voldria també felicitar-lo pel seu nomenament com a conseller de Cultura i per haver-nos exposat les línies mestres del seu programa. Compartim moltes coses, al igual que algun company que ho ha significat abans, doncs ens sona bona música molta part del que ha dit. El tema de la cultura, situar-lo com a una prioritat al centre de la societat, el fet de que no hàgim aprofitat durant aquests 30 anys segurament les competències que teníem, possiblement algun risc de retrocés que vostè ha apuntat, doncs nosaltres també compartim. Pensem que la reiterada utilització de la paraula internacionalització respecte a la cultura catalana ens sembla un bon senyal. Vostè ha parlat també de l'aspecte de la sostenibilitat en relació amb la cultura. Pensem que és absolutament així. Ha fet alguna referència al tema del que vostè ha anomenat la relació amb els països de parla catalana. També nosaltres creiem que s'ha de parlar més clarament doncs, de països catalans. I també caldria dir, també en aquesta línia positiva, que a l'hora de parlar d'un gran acord nacional per la cultura ens atindrà com a veus i com a oïdes interessades en aquest tema. En canvi, un aspecte de preocupació que penso que potser ha passat per alt algun grup és el fet de que, tot i que el president Mas hagi parlat en conjunt d'una retallada del 10% en els pressupostos, en algun moment aquí s'ha esmentat la possibilitat de que algunes de les retallades en algunes àrees importants de cultura podien arribar a un 15 o un 20%. M'ha semblat sentir-lo dir, la qual cosa evidentment doncs, ens porta a una certa contradicció si és que realment volem posar la cultura com una prioritat. Com a conjunt, doncs, veiem una exposició interessant, possiblement amb poca concreció, que seria l'únic aspecte que nosaltres destacaríem en l'aspecte més negatiu. Estem interessats, com no, en moltes de les coses que vostè ha dit, però aprofundint més en alguns aspectes de les mateixes idees que vostè mateix ha exposat, és evident que una cultura com la catalana necessita d'un ajut especial per desenvolupar-se amb la mateixa intensitat i amb les mateixes oportunitats que les cultures nacionals del nostre entorn immediat, si no vol seguir sofrint injustament l'estigma del càstig a les cultures sense estat. Això mentre aquesta necessitat no s'acabi de materialitzar.